Escolteu l'acompanyament que jo faig, mireu. Bueno, els meus pares tenien un orgue d'aquests Hammond, i jo tinc vídeos amb 2 anys allà, i tocant, posant les mans damunt. Clar, com que aquests tenies un ritme i anaves anant al ritme, hi ha un vídeo que estic com a 5 minuts tocant la mateixa tecla, no? Mira, primera gran obra. Fixeu-vos amb això. El primer professor de direcció d'orquestra em deia: jo sóc el primer comunista, però l'orquestra és una dictadura, no? No respireu. Quan jo era nòvio de la meva dona, ella sempre deia: és que per culpa teva he deixat d'escoltar música. I diu: visc amb un músic i he deixat d'escoltar música. I és perquè a mi la música em molesta. 1, 2, 3, Penseu en Yankee. Es mengen la meitat de les síl·labes, per tant mengen-nos-les. La música és una cosa que la tenim sempre, que a vegades inclús no cal entendre-la. Per què hi ha 7 notes a l'escala? Per Pitàgores. És tot ciència, tot són matemàtiques. Llavors, clar, aquesta història de matemàtiques i música no entenc com la música, per exemple, no és obligatòria als estudis normals. Obligatòria perquè amb la música juntes ciència i art. I jo penso que és absolutament necessari i emoció. Però farem així.